Amb aquest acte simbòlic, el president del govern, Francesc Antich, el conseller de Turisme, Miquel Nadal, i el president del Consell de Formentera, Jaume Ferrer, donaven un pas endavant per millorar l'oferta esportiva de l'illa. Una aposta per la gent de Formentera i molt especialment per la gent jove, no? Perquè comptaran amb unes noves instal·lacions per poder practicar esport i això sempre és importantíssim per la nostra gent. Situat al costat de la piscina municipal i les pistes de tenis, conformarà una gran àrea esportiva que també servirà com a atractiu turístic durant la temporada baixa. Cada vegada hi ha més clients que demanden a l'hora de triar el lloc de les seves vacacions que pugui haver instal·lacions esportives per poder practicar l'esport, no només en temporada alta, juliol i agost, sinó sobretot en el començament i en el final de la temporada perquè se puguin allargar aquestes temporades. La població de Formentera ja es mostra interessada amb la nova oferta esportiva. Per l'any que ve ja podem gaudir d'aquestes instal·lacions, doncs crec que hi haurà bastanta gent que estirà beneficiada. Me parece muy bien, la verdad, hacía falta para Formentera que hicieran un polideportivo nuevo. I un espoli esportiu fa molta falta a Formentera, perquè aquí la gent no té, ara té la piscina climatitzada que fa uns quants anys, però no hi ha res més. Sí que era necessari que s'ampliessin les infraestructures que hi havia, perquè si hi ha demanda d'una cosa és normal que s'inverteixi. En el futur poliesportiu es podran practicar esports com judo, aeròbic, futbol o bàsquet, entre d'altres disciplines. La instal·lació estarà acabada en poc més d'un any. El seu cost és de 4 milions d'euros.